un lloc de Barcelona. El castell de Torre Baró. Un record d'infantesa lligat a la ciutat. L'estació de Fabra i Puig, Meridiana. Quan vaig arribar, que tenia 4 anys, que venia de Sant Eugeni de Berga. Venia de? Sant Eugeni de Berga. Què és el primer que farà si és elegit alcalde? Una mica ens ho he comentat abans, però... El primer, aviam, són gestos, perquè, esclar, sí. El que hem de fer és prendre possessió i veure com està la compta d'explotació, què tenim, què podem fer. El més és començar aquí, clar. Assumir autoritat. El primer seria agafar el bus del rei i ho faria jo personalment, eh? Jo portaria al Saló de Plens de l'Ajuntament i el col·locaria allà, perquè això seria el gest de normalitzar Barcelona i saber que Barcelona és lleial a l'Estatut i a la Constitució, i a sa majestat, evidentment. Viu de lloguer o té pis de propietat? Propietat. Quin és el preu mitjà de lloguer a la ciutat, si el recorda? El mitjà superior a 1.000 euros. Elevat? Pues sí, és elevat, cregui'm. Per això, fins a dir en algun moment, fer vivendes de lloguer social. Però... Molt bé. Recorda el percentatge d'atur a Barcelona? Sí, estem al 10%, aproximadament al 10%. Que, bueno, la proposta meva també és reduir-ho fins al 6%, reduir 4 punts. I amb això en sé una mica, sóc empresari, sé el que és donar feina. Fa servir taxi, Uber o Cabify? Bueno, les VTCs fer les servir és complicat aquí a Barcelona en aquests moments perquè dispenses que m'allargo molt, no faig servir. Anem bé. Ui, perquè no existeix. Taxi, sí, transports públics també. Però si vinc fora de Barcelona, agafo un cotxe. Molt bé. Defineixi'm ara amb una paraula. Ada Colau. Incompetent. Joaquim Forn. No havia d'estar a cap llista. Una persona que està en una situació aquesta de processada, fins que no estigui aclarat tot, no pot estar a cap llista, sincerament. Ernest Maragall. Molt separatista. Manel Valls. La gran esperança, però en part frustrada. Anna Saliente. Home, una dona que l'he pogut fer riure al final. M'ha costat. L'he pogut fer riure. Jordi Graupera. Bueno, Jordi és un tio espectacular. El que passa és que de quan dic Jordi, torno a dir perquè no t'he entès. Perquè és catedràtic de filosofia i en sap molt. Per a filosofia, en sap, sí. Política és una altra cosa. I Josep Bou. Servir. No tinc més paraules, jo.